Ja fa més de 5 anys que el Regne Unit va decidir abandonar la Unió Europea. Això va deixar moltes carpetes no tancades sobre les d'aula, incloent les relacionades amb la protecció de dades i la ciberseguretat. I és que en la seva presa per sortir és que els anglesos s'han anat fins i tot de Schengen, que és el gran supermercat europeu de dades policials i de seguretat. Han quedat molts assumptes importants que tractar, especialment pel que fa a les condicions d'enviament i recepció de dades personals per i des del Regne Unit. En aquesta situació obliga molt especialment a les empreses espanyoles i europees que compleixin aquests dos requisits, que són que ofereixin béns o serveis a persones físiques en el Regne Unit i o monitoritzin el comportament de les mateixes o extreguin metadades no personals de les seves comunicacions i també el no tenir oficines de representació, filials o qualsevol altre establiment al Regne Unit amb seu física i personal capacitat allà. Serà per a elles necessari complir en primer lloc el Reglament General de Protecció de Dades i també complir amb la legislació del Regne Unit, és a dir, el Data Protection Act de 2018, l'adaptació anglesa a l'RGPD, mentre que aquest no canviï. No hi haurà ara, d'entrada, problemes. Les dues normes esmentades comparteixen una visió de privacitat molt semblant. Però a l'ICO, l'Agència de Protecció de Dades del Regne Unit, i vet aquí la novetat, estableix l'obligació de nomenar un representant en el territori del Regne Unit per a les empreses que compleixin amb els dos requisits abans esmentats. Aquesta representació ha de complir, a més, amb una sèrie de requisits, com ser establerta per un contracte per escrit, que s'indiqui que el representant actua com a mandatari de l'empresa estrangera en tot el concernent a la protecció de dades, que s'asseguri que el representant, persona física o jurídica, tingui les capacitats tècniques, legals i administratives per dur a terme les tasques encomanades i que tot això consti en les clàusules de privacitat allà on ja s'hagin de publicar. És a dir, s'obliga a l'existència d'un DPD anglès. Les futures relacions entre la Unió Europea i el Regne Unit, també en matèria de protecció de dades, han d'establir en els acords que comencen a negociar-se a partir de l'entrada en vigor de l'acord de retirada, és a dir, a partir del passat 1 de gener de 2021, i en l'àmbit de dades, l'opció més lògica és que la Comissió Europea pogués adoptar pel Regne Unit una decisió d'adequació, en la qual reconegui que el Regne Unit ofereix un nivell de protecció essencialment equivalent al que proporciona el marc normatiu de la Unió. Sempre i quan això no sigui un subterfugi perquè les dades personals arribin als Estats Units vulnerant la sentència del Tribunal de Justícia de 16 de juliol de 2020. En el cas en què finalment es produeixi la declaració d'adequació mitjançant una decisió de la Comissió, l'enviament de dades al Regne Unit podrà realitzar-se sense cap tipus de requisit, cap formalitat, d'una manera similar a la pràctica com es faria per la comunicació de dades entre els estats membres. Però, i la ciberseguretat? En 2018, el Regne Unit va fer pública una proposta dirigida a aquells proveïdors de serveis digitals, PSD, que no foren britànics, a l'objecte de que aquestes entitats establertes dins i fora del Regne Unit, perquè una vegada consumada la sortida de la Unió, coneguessin les implicacions de tal sortida en matèria de ciberseguretat. L'actual norma britànica
coincideix en el seu àmbit d'aplicació amb la directiva europea NIS i anava dirigida a dos grups d'entitats. Els operadors de serveis essencials, com les organitzacions que operen en els sectors d'energia, el transport, la salut, l'aigua, les tecnologies digitals, i els proveïdors de serveis digitals, com els mercats en línia, els motors de cerca i els serveis de computació en el núvol. Com és sabut, la directiva NIS exigeix que els PSD no establerts fora de la Unió Europea, però que ofereixin els serveis a la Unió Europea, han de designar un representant en un estat membre de la Unió Europea, en el qual el seu proveïdor ofereixi efectivament els seus serveis. Això el trobaríem en l'article 18.2. Així doncs, un cop designat un representant a la Unió Europea, el PSD ha de complir amb la legislació nacional que transposa la directiva NIS i la de l'estat membre de la UE en el qual hagi establert la seva activitat. Aquest representant haurà d'actuar en nom del PSD i ser el punt de contacte amb les autoritats pertinents al país on ofereixi els seus serveis. De moment, el Regne Unit ha exigit que, en termes de ciberseguretat, vol un tracte equivalent. Ha manifestat la seva intenció d'exigir que aquests proveïdors, és a dir, els europeus que donen servei en el Regne Unit, quan ofereixin els seus serveis, designin un representant. Pot ser-ho qualsevol persona, física o jurídica, establerta al Regne Unit. Els representants s'han de posar a disposició dels departaments d'informació, el ICO, i com a responsable de regular els PSD, i del CGHQ, responsable de garantir el compliment del reglament NIS de 2018. El representant es designarà sense prejudici de qualsevol acció legal que un particular o el govern anglès pugui iniciar contra el PSD que l'hagi nomenat. I s'ha de designar justament en els 3 mesos següents després de l'entrada en vigor de la futura esmena al reglament NIS de 2018. I si no, dins dels 3 primers mesos en què l'organització de la qual es tracti es converteixi en un PSD en el seu àmbit d'aplicació en el Regne Unit. Per cert, recordeu-vos d'activar el roaming per Anglaterra, perquè ara ja són trucades internacionals. Coses d'estar fora d'Europa. Si el vídeo ho consideres interessant, s'agraeix que et subscriguis al canal i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.